Moltes vegades els advocats ens trobem en casos que els negocies, no? Estàs a punt d'arribar a un acord, però cada cop aquest acord no s'acaba de firmar mai, no? Perquè sempre hi ha una clàusula més, un revolt més, una rissada més, una apretada més de l'altra part. I arriba un punt que t'has de plantar, no? Perquè els acords, al final, si no hi ha bona voluntat al darrere, acaben malament. Llavors és molt important la bona fe a la negociació. La negociació s'ha de fer de bona fe. Llavors, si tu firmes un acord per veure per on pots fotre l'altre en el futur, això ja no és un acord. No val la pena firmar-lo, perquè no es complirà. Llavors val més anar al jutjat i que el jutge imposi la solució, que la podràs executar ràpid. El que no té sentit és passar-se mesos negociant un contracte complicat, amb clàusules i reclàusules i aquí i allà, per buscar el forat per després a poder fotre l'altre. No, home, això no té cap mena de sentit, perquè acabaràs amb un altre judici encara més complicat de com s'ha d'interpretar l'acord, no? Llavors, sempre és important, doncs, comptar amb advocats que sàpiguen què es pot aconseguir al jutjat i què no es pot aconseguir, perquè d'aquesta manera tindràs un bon acord, perquè aquest acord es podrà complir. Llavors, si l'acord és massa complicat, té masses forats, l'advocat expert en litigis, en judicis, veurà que no val la pena firmar-lo, que val més anar al jutjat. Si no, no anem bé. Per què? Perquè sortirà l'altra part, perquè hi ha aquell forat i et foto per aquí, no? I ja no el compleixo. Llavors, si no hi ha bona fe, no firmeu cap acord. Perquè la persona, si no te'n fies, no te'n refies de la persona que està a l'altre costat que complirà, no firmis l'acord, no el firmis, perquè et fotrà. Et fotrà, sempre hi haurà un forat. Llavors, sempre que firmeu un acord, heu d'anar de bona fe i heu de analitzar, pensar si la persona que firmarà a l'altre costat el complirà o no. Si creieu que no el complirà, si creieu que aquella persona no complirà l'acord, no el firmeu. No el firmeu.